Quan l'estiu s'acomiada, Esplugues dona la benvinguda a la setmana més intensa de l'any amb la celebració de la Festa Major de Sant Mateu. El tradicional seguici de les entitats de la ciutat i el pregó han marcat el tret de sortida de la Festa Major. Enguany, l'encarregat d'iniciar la festivitat ha estat Gregorio Bernal, exdirector de l'escola Isidre Martí i pregoner major, que ha estat molt aclamat per la multitud de la plaça de Santa Magdalena. Sentimentalment és molt important per a mi, perquè tota la meva vida professional l'he passat i ha transcorrit aquí, a Esplugues. Totes les forces municipals han destacat la importància de la participació de les entitats i de la ciutadania als actes de la festa. Són uns actes, d'una banda, organitzats des de l'Ajuntament, però altres preparats amb molta il·lusió, amb molta dedicació, amb entusiasme i sobretot amb moltíssima passió per part de les nostres entitats. La ciutadania ha sortit a participar activament. Efectivament, ha hagut molta gent a la plaça. Jo diria que és dels pregons on he vist més gent. També el personatge que l'ha fet és un personatge molt lligat a Esplugues, a l'escola pública, a la Gregorio Bernal. Pensa que avui és el dia de les entitats. Surten totes les entitats del poble i surt molta gent. Al poble normalment a Esplugues els hi manca molta festa i és molt important. La Festa Major per aquí és molt, molt important. Les entitats fan molta tasca, les entitats són les que estan a peu de carrer fent festa, no? Les entitats, diguem-ne, de més arrelament de Catalunya, doncs també volen participar i volen deixar imprimir aquesta Festa Major i per tant, doncs també des de Convergència i Unió tot el nostre suport a aquesta cultura popular i tradicional i a totes aquestes entitats que d'alguna manera doncs contribuiran i doncs facilitaran també doncs aquesta rica Festa Major. La festa sempre és participativa, tant a nivell de públic com també de la gent que s'involucra per preparar-la. L'esforç de les entitats és molt important. Pensem que és el punt culminant de tot el treball d'un any, de tot el curs, no? El lluïment que es demostra durant la Festa Major. A més de tradició i cultura, les activitats musicals han destacat per la presència de David Bustamante, per la segona edició del concert dedicat als 70s, o concerts amb la presència de Bongo, Botraco i Teràpia de Xoc, el festival itinerant Fescat i sessions nocturnes amb DJs. A més, per primer any s'ha celebrat el Festival Benèfic Flamenc Duende con Arte i la mostra de tapes típiques andaluses en solidaritat amb les ONGs Associació Catalana Lupus i Amizade, junts amb Moçambic. Del 16 al 21 de setembre, la ciutat ha concentrat gairebé un centenar d'actes i propostes per a tot tipus de públic. Esport, cultura, diversió, música i sobretot un ambient popular i participatiu han estat els eixos centrals de la festa. Tot i la reducció del 12,5% del seu pressupost, la Festa Major d'Esplugues no ha renunciat ni a la diversitat, ni a la qualitat, ni a les propostes més tradicionals.